Necessitem música quan estem sols i també quan estem acompanyats. Quan tenim por, la música ens calma i ens alegra més quan ja estem alegres. La música ens fa traure les penes, ens dona el coratge necessari a l'hora de combatre i plantar cara. Ens fa indignar-nos per a reclamar el que és just. En canvi, també té el poder de fer-nos menys aspres, més suaus, de mostrar tendresa. La música ens porta records, però també ens ajuda a oblidar-los. I ens entreté i ens fa la vida més plaent. El que és l'oxigen per als pulmons, ho és la música per al cor humà. José Ignacio López Vigil. Bona vesprada, com esteu? El text sobre la música que acabeu d'escoltar veritablement podria ser substituït per la paraula ràdio, i és que comparteixen funcions i són complementàries. La música no seria el mateix sense la ràdio, i la ràdio sense música, simplement no podríem ni imaginar-la. De fet, escoltar les veus que ens parlen per la ràdio, com sentir les melodies, acompanya. Moltes persones tenen la ràdio engegada a tota hora per sentir el timbre d'una veu que les fa sentir-se acompanyades. Les paraules i la música són elements indispensables per a lluitar contra l'aïllament i la soledat. La ràdio, doncs, no solament informa, sinó que alhora és al costat i ens fa costat. La ràdio ha demostrat en moltes ocasions el seu valor en situacions complexes o excepcionals, convertint-se així en captadora de la història. Com a transmissora de sons humans, paraules, veus, músiques, idees, la ràdio ha sigut i és fonamental. Pel seu valor únic, podem afirmar que la ràdio és un dret humà, que tenim dret a la ràdio, i per això avui a Notes de Llibertat dediquem un programa especial en el Dia Mundial de la Ràdio. Notes de Llibertat. Música i drets humans en la sintonia de Vox UG Ràdio, amb Sergi Moyano.